La història de les germanes Mirabal i el 25 de novembre de 1960. Una altra data important que commemorem és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, el 25 de novembre. Així, el 25N té el seu origen en la trista història de tres germanes de la República Dominicana, Pàtria, Minerva i Maria Teresa Mirabal, les quals van lluitar activament front la desigualtat i la violència de gènere que es vivia al seu país. Foren conegudes com les Tres Papallones i representaven la resistència front a la dictadura de Trujillo en la República Dominicana, defensant la igualtat, els drets de les dones i fent una gran crítica social contra la violència que les dones sofrien, així com els crims que la dictadura dominicana havia comès. L'any 1960 van ser assassinades a mans d'aquella dictadura a la qual s'havien enfrontat durant 10 anys. La seva mort va ser un punt d'inflexió en la societat dominicana de l'època i en 1999 la ONU va declarar que el 25 de novembre seria el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, en honor i record de les germanes Mirabal.